Bon dia, em sentiu? Sí. Us presentaré el Joan Tomàs Pujolar i Font, no som família, però és una casualitat. Ho dic perquè estem en un moment de susceptibilitat. Bé, el Joan Tomàs fa temps que ha col·laborat amb el CPNL, ens va fer, recordo, un curs fa uns quants anys, per exemple, pel servei d'autoaprenentatge, i de les xerrades a les quals l'hem pogut escoltar, doncs sempre hem après coses que després hem pogut aplicar en el nostre dia a dia. En aquell moment, per exemple, doncs, un protocol per atendre els alumnes de distància que ens va ser molt útil. I el Joan Tomàs ha fet moltes coses. El Joan Tomàs és doctor en lingüística aplicada per la Universitat d'Edimburg, és professor del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i coordinador del Màster Interuniversitari en Formació de Professors d'Espanyol com a Llengua Estrangera de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Pompeu Fabra. A més, és investigador principal del grup de recerca anomenat REALTIC, Recerca en Ensenyament i Aprenentatge de Llengües amb Tecnologies de la Informació i la Comunicació, i el coordinador del grup d'innovació docent DIDAL, Dinàmiques d'Innovació Docent per a l'Aprenentatge de Llengües. El Joan Tomàs ens presenta una ponència titulada Del joc a la gamificació, els aspectes lúdics en l'ensenyament de llengües. Una mica és una pregunta que ens fem tots, si la gamificació o la ludificació és portar el joc a l'aula o va més enllà, no? T'escoltem amb atenció. Moltes gràcies. Gràcies per la invitació. Jo estaré, normalment em moc molt, però avui m'he de quedar aquí per qüestions tècniques que ja veureu. I no sé si es veu en el títol, però he posat gamificació en cursiva. Ho dic per no ferir susceptibilitats. Per què? Perquè hi ha molta gent, i que no és només una qüestió, ja sabeu que una qüestió és la normativa i una altra qüestió és l'ús. I en l'ús, com ha dit molt bé l'Emma, doncs la gent, molts especialistes estan fent servir el terme gamificació perquè ve d'aquest game que és la influència dels jocs, de videojocs, i per tant juga amb aquesta arrel anglesa. Per tant, és igual si anem pel llatí o anem per l'anglès, estem parlant del mateix concepte. Sí que és veritat que la gent que defensa la gamificació veu una diferència entre aquest aspecte lúdic més general, que inclou el joc i la gamificació, molt més ample, que seria aquest estat més de ludificació. Dit això, faré un experiment, és la primera vegada, si surt bé, surt bé, i si no, doncs mala sort. Però esperem que sí. El que farem és el següent. Veieu que hi ha dues oques. Per tant, ja podeu imaginar-vos que el que intentaré fer és una espècie de simulació que estem jugant a l'oca, al joc de l'oca. Això per una banda. I amb tot això anirem passant una mica d'història, perquè sí és cert que el joc és part de nosaltres com a professors de llengua. El joc, crec que amb els nens no hi ha cap dubte que és un element didàctic i d'aprenentatge, com ha dit l'Imma, i amb els adults el que ens fa, i una cosa que no ha sortit abans, és treure el nen que portem a dins. I aquest nen que portem a dins amb ànsies de sempre aprendre, sempre tirar endavant. D'acord, doncs juguem. Casualment tenim una diapositiva molt semblant. Juguem? Doncs sí. Jo us proposo dues coses. Aquí, en aquesta ponència, jo us diré dues mentides. I per tant, el que... No tinc xapes, llàstima. Sí, exacte, les compartim.
Doncs el que en tota la ponència diré dues mentides. I després faré algunes incoherències. Algunes incoherències. I al final de tot haurem de descobrir aquestes dues mentides i les incoherències que faci. Sisplau, ni les mentides ni les incoherències dieu-les quan les estic fent, perquè si no, llavors trenca. Per tant, al final veurem si ens en sortim. I per altra banda, doncs el que farem és tot faré una simulació de que estem jugant a l'oca. A partir d'aquí, comencem. Doncs anem a jugar. Ens toca... Bé, un 6. De pont a pont i tiro perquè em correspon. Un 8. Ai, ens anem a la posada. Ens quedem una jugada sense moure'ns. I per tant, el que farem és fer un petit joc o demanar-vos una pregunta. Mireu, el que farem... Tots teniu mòbil? Sí. Traieu el mòbil. O tauleta. Estic segur que aquí feu servir el joc a classe. El que us demanaré és el següent. Que entreu en una adreça que es diu Today's Meet. I aquesta és l'adreça, todaysmeet.com. todaysmeet.com. I en aquesta adreça el que heu de fer és una barra joc 15. todaysmeet.com joc 15. I on ens trobarem? Ens trobarem aquí, que és un lloc on teniu una habitació on podem interactuar. I hi ha una pregunta. Quin joc heu fet a l'aula de llengua i per què? Podríem dir, he jugat a l'oca per repassar els números. He jugat al bingo per... Llavors, hi ha un punt que diu nicknames, que vol dir el vostre nom que decidiu. Jo, el meu nom és JTP, que fa coses les meves inicials, però podeu posar Pepeta, Mariano, el que vulgueu. Poseu el nom i ja podeu parlar. Join i ja podeu parlar. Intenteu contestar la pregunta. He fet quintos per treballar lèxic. El penjat per treballar l'abecedari. I podeu anar mirant en la conversa al mateix temps que aneu. El tabú per practicar la dièresi. El dominó pels pronoms. 300 fets de llengua. A cartes per treballar els passats. El pare carabasser pels numerals. El joc dels disbarats per treballar el subjuntiu. Pictionary pel lèxic. El diccionari per inventar històries. Aquesta eina us permet fer això. Aquesta eina et permet fer una retroalimentació amb la tecnologia ràpid per qualsevol tècnica. En aquest cas, anem veient. Aquesta habitació jo la tinc oberta una setmana i podríem anar fent-la servir per altres qüestions. En aquest cas el que s'ha fet és una pluja d'idees, però podíem fer per resumir unes discussions o aquest grup està jugant una cosa, aquest grup una altra, aquest grup una altra, i les conclusions que arriben d'aquell joc o del que hem fet la podem posar aquí i compartir-la, etc etc. Però no volia parlar una de l'eina, que també és útil per treballar-la en classe, en tecnologia, sinó el que volia és veure aquest tipus de joc, és a dir, com ha dit molt bé la Imma, ja estem ludificant. El joc en l'aprenentatge de llengües és part del nostre mètode o de la nostra metodologia. L'estem fent servir. El curiós d'això és que el que fem és un tipus de joc.
Si us fixeu, la majoria del joc, quin tipus era? Jocs de taula, tradicionals. Hi ha algun videojoc aquí? Per exemple, no en sortit cap que jo hagi anat controlant. Per tant, és curiós que el joc, o quan parlem de ludificació, veiem que hi ha aquesta diferència. Si hem vist, aquí tenim que el joc a classe, podríem resumir, que el joc a classe, a la classe de llengua, bàsicament el que fem servir, o hem fet servir durant molt temps, són els jocs tradicionals. Sobretot els jocs de taula, i com diu la Imar, hi ha un revival del joc de taula, el joc de taula i joc d'exterior. Segur que alguna gincana heu fet, segur que algun sortir fora perquè busquin el tresor heu fet, algun tipus d'aquest joc. Són jocs tradicionals que els portem a l'aula, tal qual. O jocs lingüístics. Si us fixeu, la majoria de les qüestions que fèiem eren jocs lingüístics, com el penjat, o un bingo de lletres, o l'Scrabble, tipus d'aquests jocs que són ja purament una sopa de lletres, que són jocs purament lingüístics, i que els hem fet servir ja des d'un enfocament més tradicional a un enfocament més comunicatiu. Es fan servir en els dos casos. I molts, després, el que hem fet és adaptar-los, agafar el joc, el mateix joc, i canviar-lo per les nostres necessitats. Aquí li vaig a fer així, vaig a fer una oca, i vaig a fer una oca per repassar tot el que hem fet en el trimestre. I agafem el mateix conjunt d'aquell joc i l'adaptem. Fixeu-vos-hi, aquests llibres, quan jo vaig començar a fer classe, a mitjans dels 80, aquests llibres són els que em vaig comprar, i eren ja la segona edició. Les primeres edicions eren dels 70, bàsicament, que eren els jocs en anglès, són llibres en anglès, però que ja es feien servir en aquell moment. I la majoria d'aquests jocs són d'aquest tipus, molt lingüístics, molt relacionats amb gramàtica i vocabulari, i que el que intenten, i el principal objectiu, és, en molts casos, molta memorització. Hi ha tot una qüestió en el joc lingüístic, que és la repetició per memoritzar, per interioritzar vocabulari o regles gramaticals. Per altra banda, en l'evolució d'aquests jocs de llengua o adaptats, hi ha la importància de la interacció. I la interacció ja no ens abandonarà del joc des d'un enfocament comunicatiu i el que ha anat evolucionant fins avui en dia. Per tant, el joc és part de la nostra metodologia. Nosaltres volem desenvolupar interacció, volem desenvolupar que els alumnes practiquin oralment, que juguin, i en aquest jugar hi ha aquesta comunicació, aquesta pràctica oral. El fem servir també a nivell més lingüístic, com a pronunciació. I normalment no és part essencial, això també és una diferència, no és part essencial del nostre currículum, sinó que normalment el fem servir per qüestions extres, moltes vegades per tapar forats. És a dir, queden 5 minuts, no és que estigui ni malament, no ho critico, però no és part d'un plantejament lúdic de la nostra planificació. I aquí ve la diferència, jo crec, una de les grans diferències entre introduir el joc a l'aula per aprendre a gamificar l'activitat de l'aula. I aquí, evidentment, aquesta cosa de repàs extra, pràctica, de repassar alguna coseta, ajuda no només a aprendre, sinó aquest
fomentar aquest aspecte d'atmosfera distesa, alegre, el que ha passat al final amb la ponència de la himna, aquest relaxar-se, tenir un contacte molt més humà entre la distància es redueix del professor i l'alumne, el professor participa en aquest procés, no està jugant, no està corregint, no està, sinó que està jugant amb aquest nivell. Per tant, aquest és el que el joc com a eina que hem anat fent servir des de fa molt temps i el continuem fent servir en les nostres aules de llengua. Ens toca. Continuem? Aviam què passa. No ens esperarà. Ai, 12. Anem al 31. Hem caigut al pou. Senyors, no es pot sortir fins a una altra jugada, un altre jugador i cau. Doncs esperarem que caigui el jugador i mentre esperem que caigui el jugador en el pou, doncs mirarem altre tipus de joc. Hi ha una influència a partir dels anys 80, sobretot, i els autors més de l'aprenentatge i l'ensenyament de llengües, sobretot anglès, que comencen a parlar no només del joc, d'aquests jocs que vèiem abans, sinó dels jocs i la simulació. Una part important del nostre, dels nostres jocs és la simulació. Tots hem fet aquella cosa del roleplay. També hi ha autors que diferencien entre el que és el roleplay i la simulació. Diuen que la simulació és quan ens posem en una situació real. En canvi, el roleplay és allò típic de tu faràs de cambrer i tu faràs d'això, tu faràs de botiguer i l'altre farà el que va comprar i practicarem aquelles estructures i aquelles converses. Això es va portar molt a partir de l'enfocament comunicatiu, perquè el que preteníem és intentar que els nostres alumnes parlessin i, per tant, entrar en aquestes simulacions. Per tant, el roleplaying, posar un rol, la simulació, juga molt amb aquesta idea també del joc com a experiència, com a aprenentatge vital, com a experiencial, hem de treballar. Està molt lligat a l'aprenentatge basat en problemes, aquesta qüestió del joc per viure'l. Per què? Perquè fa i té aquestes funcions. La interacció, que sigui una pràctica significativa, que ens interessi en un context. És molt situacional. Recordeu-vos que també hi havia allò, en el banc, hem fet aquestes coses nosaltres, en el bar, a l'escola, aquestes qüestions situacionals on podíem fer aquest roleplay i on podíem fer aquesta o representar una comunicació genuïna d'aquest enfocament comunicatiu. Per tant, això també ha estat un element important, la simulació i el joc. Fixeu-vos-en, hi ha una cosa que va passar al principi de la introducció de la tecnologia. La tecnologia el que ha promogut és tot aquest tipus de coses i l'ha obert, l'ha fet més global, ha donat l'oportunitat a una comunicació més extrema. I aquí us presento una cosa que potser ho desconeixeu, però va haver un moment en aquest sentit de joc i simulació, el joc, us en recordeu un joc que es deia Dragons i... Això, doncs aquest joc es va basar un tipus d'aprenentatge que se'n deien els MUS. I els MUS eren uns jocs de rol on hi havia, aquí hi ha una habitació, la veieu? Era tot textual, no era gràfic, sinó que era tot amb text. I llavors t'imaginaves situacions. Aquesta entra amb un cigarro i l'altre li diu, no es pot fumar. Llavors, no veus que hi ha un rètol que posa no es pot fumar? I era tot imaginació d'una conversa o una situació. Això es va fer servir per aprenentatge en moltes àrees i també per aprenentatge de llengües. Hi havia un... Estic acoplant-me per totes bandes. Hi havia un mu italià,
un MOU per aprendre anglès, que es diu Mus University, i hi havia un espanyol que era, es deia Mundo Hispano, que era Mundo Hispano, era Mus per practicar llengües. I era tot imaginació i tot textual, eh? Era tot amb xat, entraves a això, t'ho imaginaves, podies construir, era tot aquest món del joc de rol. I això era part també d'aquest, que el que va passar és que va evolucionar en els mons virtuals. Era la base dels mons virtuals. I aquests mons virtuals també hi ha una part lúdica i de joc. Encara que són serios, són espais on realment no hi ha uns elements lúdics, sinó que es construeixen. Aquí podem veure, això són la meva companya i jo, en un món virtual, quan el British Council va fer un món virtual de Robin Hood i anaves passant i anaves fent exercicis i activitats per solucionar una sèrie de coses. Aquí estem a la isla, es deia Isla Bonita i es practicava espanyol, i aquesta és la part del restaurant i el menjar. Aquí tenim jocs, aquí podíem jugar al futbolín, podíem jugar al d'això, és a dir, hi ha tot un món on també hi havia llocs on s'aprenia llengües. I aquests mons són l'evolucionat del MOO. És aquesta imaginació del teu avatar, eh? El meu avatar era negre i alt, que podia canviar en aquell moment per qualsevol motiu i potser per provocar algun tipus de reacció i contestar, i a partir d'aquí, què ha passat amb això? En aquests moments això està una mica mort a nivell educatiu. Però, com tot, els mons virtuals, jo crec que vindrà un altre món virtual i potser ara estem en un impàs de veure què passa. Però hi ha molta gent que hi va interactuar i es van fer experiments i hi ha tesis doctorals que treballen amb l'aprenentatge de llengües en aquests mons virtuals. Molt bé, ai, algú altre ha caigut en el pou. Podem tornar a tirar. Ens toca. Quina llàstima que no es parin, tu. Abans es paraven. Molt bé, ens anem al 42. No es pot sortir fins que traiem un 6. Serà difícil si no es paren. Estem en el laberint. I què passa? Va, anem a tornar, traiem un 6, el traiem... no passa res, que juguen els altres. Traiem un 6 i sortim i anem a la casella 48. I allà veiem un encantador de serpents i que estarem una estoneta fins que ens torni a tocar. Fixeu-vos-hi, a continuació us presento 4 llibres on podeu trobar idees del joc digital per llengua, específicament per llengua. Estan força bé, aquests són 2 professors del British Council de Barcelona, el Maurer Stanley, que jo us dic el Kyle i el Graham, que són coneguts aquí a Barcelona, on donen una quantitat d'informació per al joc a partir de jocs digitals. I aquí ja tenim altres jocs, altres persones, des d'un punt més de vista didàctic i també a nivell de recerca d'alguns tipus de jocs que es fan servir per l'aprenentatge de llengües. Evidentment és un tema candent i en aquests moments el joc i el joc digital ha provocat aquest canvi i aquest èmfasi d'una altra vegada de recuperar el joc. Aquesta tecnologia el que ha fet és potenciar el joc i a més recuperar el tradicional, el de dir, doncs tornem a fer servir aquests jocs tradicionals a l'aula. Mireu, jo us poso uns exemples, igual que us ha posat l'Emma. Un és un videojoc seriós. Els videojocs seriosos o els jocs seriosos el que pretenen són jocs específicament per i en funció d'educar, en aquest cas d'aprendre anglès, i una de les coses més difícils de l'anglès, que en el català són els pronoms febles, en anglès són els phrasal verbs. Doncs hi ha un
Frankenstein Phone, es un Frankenstein dels Phrasal Verbs, y es un joc de la Cambridge University Press. No voy a hacer propaganda ni res, pues está aquí, que us el podeu baixar, y on podeu practicar los Phrasal Verbs en inglés jugant aquest videojoc. Es un videojoc que té força èxit entre els alumnes d'anglès. Después está ya un curso, no sé si lo heu vist o algú al Duolingo. ¿L'heu provat? ¿Alguna opinión? Yo estoy estudiando alemán y no me en surto. ¿Sabeu que funciona? ¿Cómo funciona? Sí, es molt de léxico y de traducción. Es molt tradicional. Una de las cosas de los juegos digitales, yo siempre tengo la sensación que tornem una mica enrere. Es como los daus de la oca, que ya veurem si ens torna enrere. Es como tornar una mica enrere en el plantejament. Es tornar una mica a cuestiones molt tradicionales, molt de gramática, traducción y vocabulario. Claro, no hi ha aquesta interacció, costa força, però sí que està gamificat, està gamificat perquè et dona, si la lliçó l'has completada, et dona una sèrie de punts, pots interactuar en el d'això, però és molt, per mi és molt acotat, però té aquest element que a algunes persones enganxa. En aquests moments em sembla que hi ha 23 idiomes que pots aprendre, el català no és un d'ells. Desafortunadamente, yo lo llenço y aquí comencem a pensar, porque ens hem de posar una mica las pilas en aquel momento. Encara que yo no soy fan del Duolingo, y eso no es una mentida. Vale, un altre dels d'això, no sé si coneixeu els MMORPG, que las siglas ya en inglés son difíciles, el Massively Multiplayer Online Role Playing Game, que es el videojoc de rol massiu. El més conegut, ¿sabeu quién es? Es el que hi ha a la imatge, ¿el coneixeu? World of Craft. El World of Warcraft es un de los jocs que juguen, yo no sé si us diria, pero moltíssima gent en el món. ¿Qué pasa aquí? Que la mayoría es, y hi han estudis fets d'aprenentatge d'anglès, joves jugant amb això. Amb la mayoría no hi ha molta recerca de ús dels jocs usant el català o usant el castellà. Hi ha una memòria de màster que un alumne es va posar a investigar com un alumne jugant a videojocs de prestatgeria, de la botiga, fa que pugui aprendre, o connectat a internet, que pugui aprendre. Realment, aquest joc sí que és important a nivell de, i les investigacions que ha fet, no és només s'ha treballat en gramàtica i vocabulari, que també, però sobretot el que es mira és interacció i les qüestions interculturals. Per què? Perquè són jocs que juguen gent de tota part del món i tenen maneres diferents d'aproximar-se al joc, maneres diferents d'interactuar, i per tant hi ha molts estudis d'interculturalitat respecte a l'aprenentatge de llengües. I l'últim que us poso és, no sé si heu vist això, que també ja es comença a fer, són jocs digitals d'immersió física. El joc està projectat en l'aula, això és un joc dels marcians, tipus així de batalleta. El que hem de fer és recollir els verbs d'acció. És per aprendre llengua, no és per jugar, és aquest joc més seriós i ludificat, aquesta idea d'això, i immersiu, a nivell de resposta del cos. Ja sabeu que hi ha una tendència, sobretot a l'ensenyament d'infància, que es diu total physical response, és que respons físicament als estímuls, i això és una manera, el respondre físicament és una manera de memoritzar, de treballar a la infància, d'ajudar l'alumne a treballar i memoritzar a nivell lingüístic. Doncs això és el que està intentant des d'aquesta vessant més de joc digital. Molt bé, com anem de temps? Ens toca 15 minuts, gràcies.
Bé, ens anem. Se'n va a l'altra casella i hem caigut els daus. És a dir, que tornem enrere, una llàstima, tornem enllera i tornem a tirar. Perquè els daus ens deixen tornar a tirar. Cosa que no ens dona això. Ah, una oca! D'oca a oca i tiro perquè em toca, va. Tornem-hi. Ah, hem caigut al 47. Esperem el nostre torn. I aquí veiem que tenim el clown amb la música, aquest aspecte lúdic i divertit que ens aporta el que jo en dic la gamificació. I jo parlo de gamificació en aquest cas i us diré dos autors i la definició que fan servir. Werbach and Hunter, el 2012, a més des d'una perspectiva de màrqueting, de negocis, comencen a definir la gamificació amb l'ús dels elements del joc, com hem dit abans, i tècniques de disseny dels jocs digitals en contextos aliens al joc. Jo afegeixo aquest aquesta de tècniques del disseny dels jocs digitals, que aquest és l'element que jo crec que fa diferenciador i per tant mantenc el terme de gamificació, d'aquest gaming, del game. Amb l'objectiu de què? I aquí agafo l'altra part de la definició que, del CAP del 2012, d'implicar els estudiants, de motivar l'acció, i aquí ve lligat, i això és el difícil de fer una ponència de gamificació després de la IMMA, que porta tants anys treballant-hi, aquest motivar l'acció és el central i el que he destacat, promoure l'aprenentatge i resoldre els problemes. I això és l'objectiu pel qual fem gamificació. Fixeu-vos, hi ha alguns autors, i també ja s'ha esmentat abans, el senyor Mark Wesky, parla de diferents tipus de gamificació. I també al final hem comentat una mica una qüestió que ell li diu the thin layer gamification, que vol dir la capa fina, el tel fi de la gamificació. I aquest tel fi de la gamificació és, o es podria definir en coses bàsiques, i és allò que l'Aima en un moment ha parlat del PBL, és allò que dels points, budgets and leaderboards, és aquests punts, aquestes insígnies, aquestes medalles i els rànquings, que són els que posen. Afegir això són ja elements, o simplement a vegades hi ha, per exemple, algun autor, el Fernando Santamaría, que parla de la barra de progrés, és a dir, hi ha gent que només en el seu model, en el seu model de curs, afegeix la barra de progrés, i amb això ja és un element a l'edificació. Evidentment, això és de capa fina i té un objectiu molt concret. Hi ha molts autors que diuen això no és gamificació, el critiquen, hi ha tota una polèmica, això gamificar vol dir altra cosa, vol dir ludificar, vol dir posar històries, vol dir posar més elements lúdics. I jo penso que si està ben plantejat o té un objectiu clar, doncs pot servir. I us posaré un exemple. Vam construir un MOOC, sabeu el que és un MOOC? Aquests cursos gratuïts, online, oberts, que era per aprendre llengua espanyol-anglès. I el que posaven era els alumnes en tàndem. I feien, et posen en tàndem i fas una activitat. Era hi ha un element que era aquest de sorpresa, de no saber, perquè no sabies en qui t'emparellaven. Com el chat roulette, sabeu el que és el chat roulette? Que t'emparellen amb algú per xatejar i no saps en qui t'emparelles i comences a xatejar, ah, mira, d'això. Doncs estava amb la mateixa idea. T'emparellaven i et donaven una tasca per fer. Una tasca que la meitat la feies en català, en anglès, i l'altra meitat la feies en castellà. I per tant, el que feia servir, podies practicar oralment tota aquesta conversa i aquesta tasca queda gravada en vídeo, perquè és en vídeo que ho fas, tipus, com si fos un Skype, però que queda gravat la tasca que fas. I per tant, bé, el que fèiem, ells, cada alumne havia de portar un portafolis i al final de la tasca havien de donar retroalimentació, feedback. Què va passar? Que la gent feia la tasca i se n'anava. I no acabava de completar perquè bueno, no li veia el d'això.
Què va passar, doncs, i què vam fer? En aquest cas, el que vam fer eren 6 setmanes i vam fer un rànquing. Vam afegir el leaderboard que li diuen dalt d'això. Vam afegir simplement un rànquing. No vam fer ni històries, ni no sé què. No, i aquest rànquing consistia en el següent. Consistien en una part quantitativa, on hi havia el nombre de tàndems. Quants més tàndems feies, més punts tenies. Quants més temps passaves fent el tàndem, perquè podies fer un tàndem en 11 minuts i anar-te'n, però si passaves 10 minuts i estaves més estona, et donava més punts. I després, una part qualitativa, on tu donaves punts a l'altre per al feedback, per la retroalimentació que havia rebut. Ai, m'ha donat una bona retroalimentació que m'ajudarà a millorar el meu castellà o el meu anglès, li punto el tipus com el TripAdvisor, posant estrelletes, posant d'això. Doncs l'última setmana que havíem de tancar per la leaderboard es va penjar el sistema, perquè la gent, com bojos, participant per aconseguir el rànquing en els 10. I el premi era una interacció amb els tutors, amb un d'això, no era tampoc una cosa extraordinària, però la gent, com diuen molts d'això, es van enganxar, aquest enganxe que té el joc també, com el d'això. Per tant, vam aconseguir el que nosaltres preteníem, que és motivar els alumnes a contestar aquest feedback i a fer més tàndem. Per tant, si aquest thin layer, aquest tel de punts, medalles i rànquings és o té un objectiu clar, per què no fer-lo i tirar-lo endavant? Jo, en aquest cas, no sóc tan crític. Fixeu-se, hi ha molts elements lúdics, 5 minuts, molts elements lúdics, i jo he posat aquí una comparació que va fer un alumne meu treballant sobre la gamificació, on va comparar els diferents elements que ja ha mencionat l'Imma, elements de dinàmiques, mecàniques i components segons el Werbach and Hunter, i el CAP ho fa entre gamificació estructural i gamificació de contingut. Elements com el repte, el risc, el desafiament, els emblemes, tots aquests elements, la història, perquè hi ha una altra de les coses importants, és aquest el storytelling, explicar una història. Hi ha jocs i videojocs que expliquen una història, i aquestes històries moltes vegades enganxen. Per tant, aquests elements són altres de la gamificació que ens poden ajudar i que aprofundeixen potser una mica més en aquests elements que no són tan fins i que aprofundeixen en aquests elements lúdics que parlava a la Imna que ens ajuden. Mireu, us posaré també tres exemples. Gamificar el currículum. Hi ha dos programes, no sé com dir-hi, aplicacions, que un és el Minecraft, el coneixeu? Que de construcció es fa servir molt per moltes matèries, ja primària arreu del món, i ja han fet ara el Minecraft Edu. Abans era el Minecraft era un joc, ara hi ha la seva part educativa, i aquest senyor que ha format o ha dissenyat el Classcraft, on el que fa, com un professor de física, el que fa és, en tota l'assignatura, la gamifica. I tot està gamificat, amb grups, juguen, podeu veure vídeos, si entreu ho veureu, està tot gamificat. Arribar a la gamificació d'això porta molt esforç, perquè hem d'incloure totes aquestes dinàmiques, ha d'estar tot bé entramat i lligat, és un altre plantejament. El que passa que si tens un grup difícil o un grup on hi ha problemes de motivació, jo crec que és un element. A nivell de llengua, jo us portaré aquí dos exemples de llengua. Jo, que estic en el màster d'Espanyol Llengua Estrangera, tinc exemples i treballo molt amb el meu company Francisco Herrera, que és de la International House de Càdiz, i fan dues propostes. Aquí hi ha una proposta, és Han matado a Kenny, una proposta del rol de classe, on és un típic joc de rol d'una activitat on han de descobrir qui és el que ha matat, és a dir, a la mateixa classe es reparteixen unes targetes, tots posen innocent i un és culpable, i llavors a partir de preguntes i contestes i joc de rol arribem qui és el culpable i el que ha matat a Kenny, o
aquesta noia que va guanyar un premi d'això que es diu l'Apocalipsis Zombie, on hi ha quatre ciutats, quatre grups d'alumnes, racons, i en el mig, amb unes targetes, una ciutat és de gramàtica, l'altra de vocabulari, l'altra d'expressió escrita i l'altra d'expressió, comprensió auditiva i expressió oral, i amb les targetes hi ha, a cada ciutat hi ha un alcalde i hi ha un xèrif, em sembla, o no sé què d'això, i es van, de les preguntes i del d'això, es van matant i els zombis van destruint la ciutat. Per tant, us he posat els enllaços perquè ho vegueu més en detall, no tenim temps aquí d'entrar-hi, però són maneres de ludificar, gamificar aquesta activitat. Això ja ho fèiem abans, el que passa que hi ha aquest element de història que us he dit, aquest element d'immersió d'una espècie de conte que fa que la història sigui diferent al que fèiem abans amb els jocs que hem vist al principi. I evidentment no està com a crítica, hi ha també una corrent crítica de dir això de la gamificació no serveix per res, com sempre, i hem d'aprendre una mica de veure què passa. Aquesta noia fa poc que va publicar en el seu blog 6, i com que resumeix moltes crítiques de molta gent que va fent, l'he posat aquí. No és perquè ella és la que ho fa, sinó que són diferents crítiques de diferents llocs. I ella parla de 6 raons pel fracàs de la gamificació. Un és que es confon gamificar amb aprendre jugant. Gamificar té aquest sentit de algo no lúdic i algo que costa i que hi ha problemes de motivació el que fa. O perquè no hi ha un motiu per gamificar. Hem de gamificar tot? Hem de gamificar un curs? Ens ho hem de plantejar. Hem de gamificar aquesta activitat? Potser sí que hem de gamificar els pulmons febles perquè costa i és una cosa que podríem treballar-lo. Potser sí. Haurem de pensar, haurem d'analitzar molt bé què és el que volem gamificar. No gamifiquem perquè està a la moda. No gamifiquem perquè ara és el que toca. Està deslligat del procés d'aprenentatge, és una de les altres, que no hi ha aquesta relació de vaig a gamificar alguna cosa. O molts punts i poques històries, i aquí està tocant aquest punt de la capa fina, no? Allò, la gent afegeix punts i ja està. Amb punts només, potser en un curs sencer no toca i no arriba a la gent. Per tant, millor les històries, aquest storytelling, aquest implicar, aquest veure una història durant tot el curs o una unitat didàctica és el que pot ajudar. O no s'expliquen bé les regles del joc, una altra vegada el que passa. Això és una de les coses més difícils, igual que explicar les instruccions d'una activitat, ja sabeu que és una de les coses més difícils. I, per últim, parla de es gamifica pel jugador erroni. Tots aquests autors parlen del killer, l'assassí, el socialitzador, tots hi ha, i el que deia l'Imma, no tots els jocs són per tothom, i no amb tots els jocs enganxaràs a tothom. Segur que amb el joc de l'oca no hi ha enganxat potser la majoria de la gent, perquè no estan avesats, o a un altre li agrada més un altre tipus de joc. Per tant, aquest és les crítiques que fan o que es fa envers a la gamificació. Jo centro bàsicament la gamificació en una qüestió molt important, que és la motivació. Per mi la motivació és el que fa, és aquest motivar a aprendre. Si no funciona alguna cosa, provem de gamificar perquè el que intentarem és millorar aquesta motivació, enganxar els nostres alumnes. I per enganxar els nostres alumnes, de tots els elements que en parla tothom, jo em poso 4, la gresca, el divertiment, el jugar, aquest divertir-se, aquest somriure, això que ha passat al final de l'altra ponència. El desafiament, hi ha d'haver un repte, hi ha d'haver un desafiament perquè aquest joc funcioni. Un altre és el feedback, si no tenim retroalimentació, si no ens donen informació els alumnes es queden despenjats i per tant no es motivaran, i per tant l'últim és aquest més de competitiu, però que es pot fer competitiu socialitzador. Les recompenses no tenen per què ser perquè arribes el primer, potser la recompensa és perquè si ajudis a l'altre a arribar a un destí. Per tant, aquestes recompenses es poden transformar de maneres diferents que ajudin i que no siguin competitives en el seu caràcter inherent.
Per tant, com procedim a l'hora de... i què fem a l'hora de pensar-nos i quan us aneu d'aquí? Doncs jo crec que hem de pensar que és, realment hem de gamificar, potser no cal gamificar, o no hem de gamificar tot, o no em serveix. A mi em funcionen les classes com les tinc i com es surt i amb el públic que tinc a davant o els participants que tinc. I si decidim gamificar, hem de decidir què gamifiquem i com ho gamifiquem. De fet, no estic dient res més que fer un procediment metodològic com qualsevol altre, res més d'això. Sí que us passo aquí, ja estic acabant amb els dos minuts que em queden, em sembla, un minut, no, ja, un minut, me'l deixeu perquè he d'acabar la partida. Una és, aquí us deixo del meu company que ha fet un flipboard que és molt interessant, que es diu Gamification of Learning o Gamificación del Aprendizaje, i a tot d'articles referents a tot el que he dit, amb molt detall i amb moltes qüestions. Sobretot, nosaltres estem en el món de les llengües, però està tota la part d'educació, per tant us l'aconsello. Amb ell, a l'octubre, farem un curs de 20 hores del Cervantes, per si a algú li interessa treballar-ho i aprofundir en aquests temes, treballarem tot això. I ens toca. Doca oca. I tiro perquè em toca. Ai. Gràcies i s'ha acabat. Que vagi bé, gràcies.